els sindicats més representatius de la comarca del Maresme, entre tots dos superem amb escreix el 80% de la gent que ens reconeix en el si de les empreses d'aquesta comarca. Benvinguda, doncs, en Lluís Torrents, de la UGT, secretari comarcal de la Unió General de Treballadors, i, de fet, arrenquem aquesta explicació dels primers objectius d'aquelles reivindicacions que posem en solfa a sobre de la taula de cara al 1 de maig amb les seves paraules. Així que li passo els micros. Bé, jo el primer que m'agradaria és mostrar la satisfacció perquè fa 4 dies hem tingut un procés electoral molt important pel país. Per tant, voldria mostrar la satisfacció per 2 elements que per nosaltres són cabdals. Primer, l'alta participació. Això és un símptoma d'una molt bona salut democràtica que ha anat moltíssima gent a votar, a exercir el seu dret de decidir quin govern vol i quines polítiques vol pel seu país. La segona gran notícia és el resultat d'aquesta votació. Per nosaltres és realment una notícia molt grata el fet que hagi sortit majoritàriament una aposta clara per les esquerres. Aquest ha sigut el resultat. La voluntat de la gent s'ha traduït en les urnes dient que vol, primer, un govern d'esquerres que recuperi drets que han perdut les persones més afeblides, drets que han perdut especialment el conjunt de treballadors i treballadores, i també una aposta pel diàleg. El que ha fet la gent per votar, a l'hora de votar, ha sigut demanar, exigir el diàleg en la resolució dels conflictes polítics. Per tant, per nosaltres és una gran notícia aquestes eleccions. Ara bé, dit això, també és una realitat que nosaltres estem reivindicant des de fa ja temps que es prenguin mesures concretes. Ja no ens serveixen promeses ni ens serveixen anuncis. Nosaltres volem que ara es conformi aquest govern d'esquerres i que sigui útil pel conjunt de treballadors i treballadores. I això es tradueix amb la necessària canvi de la reforma laboral. La reforma laboral que va implantar el PP i que va castigar tremendament els treballadors i les treballadores, en canvi va beneficiar tremendament els grans capitals i les multinacionals. Necessitem aquesta derogació de la reforma. També necessitem l'aplicació de mesures que compensin aquesta sortida injusta de la crisi econòmica que no han provocat els treballadors i les treballadores. Hem patit una crisi importantíssima que els treballadors i treballadores continuen patint mentre hi ha una certa recuperació econòmica pel teixit empresarial. No dic que hi hagi una recuperació econòmica pel teixit, pel capital, perquè aquest no ha patit la crisi. Els beneficis escandalosos de la banca i de les financeres han estat durant tot el període de la crisi. Per tant, la crisi només ha estat patida pels treballadors i per les treballadores i són aquests els que necessiten que això canviï radicalment. Qui ho ha de fer possible és, per tant, aquest govern. Aquest 1 de maig, la nostra demanda serà això. Nosaltres volem que es governi, que s'administri el país en benefici de les necessitats dels treballadors i de les treballadores. Per últim, m'agradaria fer una menció també que dins de molt poc, dins d'un mes aproximadament, tindrem un altre context electoral. Vindran les eleccions municipals i europees i el que ens agradaria demanar és que aquest exercici de responsabilitat que han fet les persones el tornin a fer, que la votació sigui massiva i nosaltres orientem a que aquesta votació es falli per les forces progressistes que estan al costat de les demandes dels treballadors i les treballadores. Que el resultat sigui similar al que hem tingut en aquesta votació. Això és el que pot garantir a nivell local que aquesta aplicació de les polítiques socials es dugui a terme. De fet, ara al punt de la trobada, la gran crida que fem és a venir l'1 de maig a manifestar-se amb el conjunt de treballadors i treballadores per posar en marxa aquestes reivindicacions que m'he explicat. I sense més li passaré la paraula a la Laura. Doncs moltes gràcies, Lluís, per intentar no repetir els argumentaris, ja que aquest any, una vegada més, la convocatòria és conjunta a 11:15 a plaça Urquinaona, a la ciutat de Barcelona. Dir-li a la gent per què val la pena venir-se aquest 1 de maig a la ciutat de Barcelona. Val la pena perquè
hem tingut un resultat electoral que obre un bri d'esperança i que ens fa pensar que es regularà pels interessos de la majoria de la gent, dels treballadors i les treballadores, dels autònoms i autònomes, de les empresaris i els empresaris que tenen comerços i que tenen establiments i que tenen indústries de caràcter petit, que són els que hem patit la crisi i els que hem sostingut l'Estat des de fa més de 15 anys. Aquest bri d'esperança es pot veure absolutament troncat depenent de la política de pactes postelectorals que hi hagi a posteriori de les municipals, que hi hagi a posteriori de les europees i autonòmiques en algunes comunitats del conjunt de l'estat espanyol. És aquest 1 de maig en què li hem de dir de forma clara els grans guanyadors tant a Catalunya d'Esquerra Republicana, però també i de manera especial els guanyadors al conjunt de l'estat espanyol, el Partit dels Socialistes. No us equivoqueu d'aliances, no us equivoqueu de polítiques. Us hem votat, a l'esquerra us hem votat perquè cal reequilibrar la balança, cal tornar a una societat d'equitat, de justícia i d'igualtat. I això no es fa amb aquells que han dit per activa i per passiva des dels seus programes electorals que el que volen és rebaixar impostos, amb la qual cosa rebaixar serveis públics, que el que volen és un nou feminisme del tanto tienes i tanto vales, i que el que volen és, escolti'm, fer una mica d'on està la pelotita. No pot ser. Nosaltres volem unes polítiques clares de reequilibri. Volem unes polítiques que facin que tinguem llibertat d'expressió, llibertat de manifestació i dret de vaga. Eren 300 sindicalistes els que havien estat amenaçats en presó després de les darreres 3 vagues generals. I ara ens trobem en situacions inaudites, amb polítics que estan ara mateix en situació de preventiva, amb gent, artistes, que han hagut de també trobar aquesta repressió i, per una altra banda, amb publicacions satíriques que s'han trobat segrestades. No és la democràcia que nosaltres ens imaginem, ni és la que vam construir fa 40 anys enrere. També volem inversions suficients en sanitat, en educació, en dependència, en la renda garantida de ciutadania, en el Pacte Nacional per la Indústria i en polítiques d'infància, d'habitatge i d'energia. I això, que no s'equivoqui ningú, no només li toca al govern de l'Estat. Cal que la Generalitat s'hi posi a governar, cal que la Generalitat aprovi un pressupost. Si no hi ha pressupostos, no hi ha polítiques. Aleshores, si us plau, que cadascú faci la seva feina. Per una altra banda, demanem una fiscalitat justa. Abans ho deia, hem estat la part més dèbil de la societat, la part més pobra, els que hem sostingut l'Estat en les darreres dècades. Cal que pagui el que més té i repartim aquesta riquesa que hem generat entre totes i tots. Aleshores, és important que la fiscalitat torni a criteris d'equilibri i a criteris de progressivitat. Qui més té, més paga, no qui més consumeix, no qui més treballa, és qui més té. I per últim, treball digne, jornada de 35 hores, perquè està demostrat que amb els nous sistemes de productivitat que estan fent les empreses podem anar a jornades molt més petites, cobrant exactament el mateix, o cobrando más, que és el que toca, també, la recuperació salarial, i volem una economia feminista que compti amb les dones, que acabi amb la bretxa salarial, que sigui justa, que sigui harmoniosa, també amb el medi ambient, perquè de planeta només ens queda un. Nosaltres estem esperançats, però no volem oblidar que just abans de la moció de censura que va dur a Pedro Sánchez a la presidència del govern, hi havia tambors, hi havia banderes de vaga general i se'n sumava l'ambient. Nosaltres, que estiguem esperançats amb els nous governs, que estiguem esperançats amb un canvi de tendència ideològica, no vol dir que renunciem a cap de les nostres pretensions i farem allò que calgui per aconseguir-lo. Hem acabat una legislatura sense derogació de la reforma laboral, hem acabat una legislatura sense derogació de la llei Mordassa, no aguantarem molt més d'un any sense derogació d'aquesta reforma laboral, que ja estava pactada amb el Ministeri de Treball i que algú va fer tirar enrere, i tampoc aguantarem massa temps amb aquesta situació de pèrdua de drets civils. Per últim, està d'aniversari, també és una cosa bona, aquest 1 de maig és un aniversari, perquè fa 100 anys
creure i vam crear l'Organització Internacional del Treball, que sentava les bases d'equilibri a la societat europea, de negociació col·lectiva entre empresaris i empresàries i entre treballadores i treballadors. Però també fa 100 anys de la jornada laboral de 8 hores. Aleshores, avui en dia que tenim en perill les jornades laborals, avui en dia que hi ha 400.000 persones que treballen a jornada completa i no arriben a final de mes, avui en dia cal estar convençudes i convençuts que la unió fa la força. Així que tothom a la manifestació del 1 de maig. No sé si cal alguna cosa més. Aquí a Mataró es farà alguna cosa, a Mataró al Maresme, o és Urquinaona? Nosaltres demanem, el que fem és convocar a entitats socials i a la gent a venir a la manifestació de Barcelona perquè creiem que és necessari que sigui potent i que no quedi disseminada per tot el territori. Era això. Molt bé. Estamos? Molt bé. Moltes gràcies.